Ara va estudiar un problema en el que ocorre una col·lisió entre dos vehicles, un vehicle gran com un camió i un cotxe que van a velocitats paregudes. Diguem A al camió, B al cotxe, i el primer que volen saber és qui fa una força més gran. Van a fer una força perquè col·lisionen. Qui fa la força més gran? Pues jo crec que la força més gran és la del camió perquè té una massa major. Per vale. Tant, ara anem a dibuixar uns diagrames i representar les forces. Esta força d'aquí serà la de la velocitat del camió que avança i esta altra serà la de quan xoca contra el cotxe. Aquí en el cotxe igual, aquí tenim la de la velocitat que avança i aquí està la de que xoca contra el camió. Bueno, has dit que era més gran la... Quina és més gran? El camió és, té una força major. Vale, ara analitzem les forces. Sí, en primer lloc el camió s'està movent com a força constant i com a velocitat constant i no necessita una força. O sigui, en la seva direcció no hi ha realment força. Per tant, tant la del camió del que avança com la del cotxe s'haurien de borrar, no? Sí, perquè les forces que tenim són les que es fan un vehicle sobre l'altre durant la col·lisió. Vale. I ara anem a donar noms a les forces, no? La força primer que fa B sobre A. Que serà esta. I està el... La força que A fa sobre B. Vale. Vale, això clarament correspon a la interacció, aleshores tenim una llei física que regula aquestes interaccions. Saps quina és? Crec que és la tercera llei de Newton. Vale, te'n recordes de el que diu? Pues, no del tot. Vale, anem a buscar-ho en el llibre. Sí, aquí ho tinc. La tercera llei de Newton diu que les forces sempre actuen en parells iguals i de sentits oposats. Si un cos A exerceix una força sobre un cos B, aquest exerceix una força igual però oposada sobre el cos A. Vale, o sigui que és un parell d'acció i reacció i la força és igual. I té un signe menys perquè... Vale, és en sentit contrari. I aquestes haurien de ser de la mateixa mida. Aleshores, aquesta l'hauria de cortar un poc. Bé, doncs ja tenim clar el funcionament de les forces i ara anem a veure les conseqüències del moviment i bé, les forces relacionen amb l'acceleració. Com? Pues, utilitzant la segona llei de Newton. A veure, què diu la segona llei de Newton? Anem a buscar-ho també per aplicar-la bé. Sí, aquí està. La segona llei de Newton diu que l'acceleració d'un cos és directament proporcional a la força neta que hi actua i inversament proporcional a la seva massa. La força neta, això és important. Sí, escriu la llei. Sí, això vol dir que l'acceleració de qualsevol cos serà igual a la força neta partit per la massa d'aquest cos. Sí, la força neta és la resultant, la suma vectorial de totes les forces. En aquest cas, com només n'hi ha una sobre cada cos, no tenim dubtes i podem aplicar-ho directament. Comencem pel camí. Pues, com el camió és l'objecte A, anem a posar que és l'acceleració d'A, és igual a la força BA partit per la massa d'A. I ara en el cotxe, l'acceleració de B
és igual a la força AB partit per la massa de B. Vale. Vale, doncs ara ja podem treure conseqüències sobre la situació, no? Si pues, interpretem aquest resultat. Com ja hem dit abans, tant la força de BA com la de AB són equivalents, per tant, l'objecte que menys massa tinga tindrà una velocitat, una acceleració major. Per tant, el cotxe tindrà major acceleració que el camió. Va. Bé, per això hem vist que no era la força el que era major, sinó l'acceleració resultant, el que es relaciona amb la massa. No? Per això és millor impactar en un cos que tinga menys massa, perquè ell produirà menor acceleració. Molt bé. Aleshores, escrivim la relació entre masses i la relació entre acceleracions. La massa de A, doncs... La massa de A és major que la massa de B, però la acceleració de B és major que la acceleració de A. Molt bé. Bé, doncs ara podem... Sabent les acceleracions, podem veure com van a canviar les velocitats. Per exemple, la velocitat de A. La velocitat de A, que en un principi era aixina. Sí. Ara actuarà una acceleració que és cap a l'esquerra i no molt gran. Aquesta serà l'acceleració de A. Per tant, la velocitat... Com a resultat, canvia la velocitat i serà un poc menor la velocitat del camió final. I ara mirem la velocitat de B, que en principi era igual. Sí. I té una acceleració... Una acceleració molt més gran cap a la dreta. Més gran, més gran. És gran, la relació entre masses és gran. És més gran encara, perquè pot ser una cosa com 10 o així. Vale. Sí. Acceleració. Aquesta és l'acceleració de B. I com a resultat, la velocitat de B va canviar, no? Com canvia? Sí, ara... Està fent ser menuda, no? Se fa molt menuda. Està disminuint. Clar, però si ho deixem així, veiem que no està bé, perquè... el camió està movent-se cap a la dreta, de manera que no pot eixir movent-se cap a l'esquerra. O sigui que el canvi ha de ser tan gran que invertix la velocitat. Per tant, la velocitat del cotxe serà equivalent com a mínim a la del camió, sí, en la mateixa direcció. Sí, serà equivalent si van junts i si no, és rebotat. Això és un problema que hauria de tractar amb altres mètodes, però més o menys ens fem una idea de com les lleis de la física permeten predir una solució, que et pareix convincent? Sí.